Són les 7 del matí i un dels educadors va despertar els joves que avui han decidit dormir en el mirador de la Trapa. No podien tenir un millor escenari per als seus somnis. La Dragonera els ha vetllat tota la nit. El grup de voluntaris està format per 17 joves. La majoria procedeixen de diversos racons de l'illa i n'hi ha 5 que han arribat des de València gràcies a un intercanvi entre el GOB i Acció Ecologista Agró del País Valencià. El dia comença amb un bon berenar. L'equip encarregat de preparar-lo ja està posant taula, mentre que els altres encara s'han de treure la son. Els espera un dia de feina i molta calor. El dia a dia és un dia a dia intens, però que combina moments de molta activitat amb també temps per relaxar-nos i tenir el nostre temps. Per tant, començam el matí fent feines de voluntariat a bon ritme fins que comença a pegar el sol i donem un descans perquè no se cansi. Després fem tallers i activitats de cara a l'hora baixa i de cara al vespre. Els joves es troben acompanyats en tot moment per 5 educadors que aporten, cada un, els seus coneixements i l'experiència. L'equip marca conjuntament els objectius del camp de treball. Els objectius que ens hem plantejat per enguany, diguéssim, és fer unes tasques enfocades, mantenir un poc la línia de feina de la gestió de la Trapa. Les feines de voluntariat, per tant, han anat enfocades a tasques de rehabilitació de les zones de conreu, en concret el manteniment de 2 tanques, el desmantellament de protectors per reelaborar-ne uns altres i després també fer noves activitats un poc més lligades al naturalisme, com la construcció d'una guait per l'observació d'ocells a Cala Sanutges. Ja fa 5 dies que els voluntaris són a la Trapa i ja s'han fet diverses tasques de manteniment de la finca, algunes relacionades amb el projecte de plantació d'arbres fruiters, com l'elaboració d'unes portes per als tancats, fets perquè les cabres no hi entrin. Feien el que s'ha parat de passar guait aquell en les canyes, llavors aquells que estan fent tant de trull en la fresadora estan rebaixant les fustes per fer una barrera que estava un poc prodida i jo estic fent els forats per posar els perns que han de posar llavors. Una part de la feina dels voluntaris està dedicada al futur aguait del mirador de Cala Sanutges. Perquè aquí tenim una petita bassa que sempre hi ha aigua, inclús el mes d'agost hi poden trobar aigua. Això que ens serveix? La gent que estudia les aus o fa alguna cosa referent a l'ornitologia, aquí podrà gaudir del que serà un petit aguait que farem aquí construït amb canyes que tenim tallades de lluna, unes fustes que hem preparat per fer el que serà la baixa i les canyes aniran i farem un petit aguait. Bé, aquí, en el camp de la Trapa, una de les coses que hem fet ha estat fabricar una manta solar per poder encalentir aigua i així poder escurar i poder gaudir d'aigua calenta per segons quines activitats. Es proveeixen d'una de les fonts de mina que hi ha a la Trapa. A les marjades trobam uns quants voluntaris fent una feina manual i molt laboriosa. Llevam aquí una mala herba que fa malbé les tomateres, que se diu jonsa, i uns ho feim a mà per tal de no fer mal en el regadiu, mentre que uns altres, la xapeta, ho feim per mig, anant llevant la mala herba de mig. Després d'un matí de feina, arriba l'hora de dinar. És el moment de descansar i passar una estona plegats. Mentre, a la cuina s'acaba de fer el menjar. Per cert, tots els productes d'alimentació consumits durant l'estada a la Trapa són de producció ecològica o de comerç just. I avui tenim per cuinar cuscús amb verdures de temporada. Tenim carabassó, aubergini, porro, ceba, pastanagó, prada verd i farem un cuscús amb productes totalment ecològics i naturals, 100%. Als Horabaixes es fan tallers. Avui els joves fan pa, coques i pizzas per al sopar del mateix vespre.
Per coure els aliments s'utilitza l'antic forn de llenya dels monjos trapencs. En acabar el taller, els joves tenen una estona de temps lliure que dediquen als malabars, a l'observació d'ocells, a caminar o a xerrar. Mentre, n'Emili aprofita per fer una visita a l'ase mallorquí que pastura per la finca, en Pep. Les restes orgàniques són part del seu menjar diari. Part del grup ja s'ha dutxat i uns altres esperen. Els demanem que ens expliquin com s'ho estan passant i això és el que ens diuen. Per un saló de tot quisqui, que això mola un munt. I els monitors són fantàstics. Ja. S'està molt a gust, fa molta feina. I repetiré un altre any. Això m'ha parat molt bé, perquè és com viure en la natura. És bastant interessant i entretengut, coneixent gent nova. Això s'haurà de repetir. M'agrada molt el menjar que fan a la trapa. Enguany a la trapa somos un equipillo. Tot això és molt bonic i ja. La trapa és viva. Il·lusió. Vine a la trapa. Echas de menos tu propio váter, pero está bien. Jo no tengo palabras per explicar lo bé que s'està a la trapa. Somos un equipillo. I ja. Estic encantat de que cada vegada pugi més gent. Aventura. Ja. Bueno, no havia estat mai en les illes, però em sembla molt bonic això. Estoy pasando muy bien. Imaginació. La primera vegada i està xulo, per ara disfrutar. I ja. Te levantas y ves el mar, esa dragonera. Somos un equipillo. La trapa és viva. I, sobretot, ecologisme. M'ho estic passant superbé. Els paratges de Mallorca són meravellosos. És una experiència única i nosaltres tenim la gran fortuna per repetir-la cada any. És cansado però mola. Tu primer, reina. El sol es pon a la trapa i la dragonera n'és testimoni. Després de sopar, les cares de son ho diuen tot, però encara compartiran una estona de la ballada. Els educadors plantegen una dinàmica de grup, els expliquen una història inventada i cada equip han de descriure i defensar unes reflexions. Unes quantes rialles i la bona companyia posa fi a un dia intens a la trapa. Recorda, el GOP i Amics de la Trapa organitzen els camps de voluntariat a la Trapa amb el suport de la CAM. Enguany han participat 12 joves mallorquins i 5 valencians, a més dels educadors i tècnics. Els voluntaris realitzen tasques relacionades amb el manteniment, la gestió agrícola, l'observació de la fauna o les energies renovables. També hi ha tallers educatius, estones de temps lliure i la possibilitat de gaudir d'un paisatge extraordinari.